El passat dissabte a l'Escola Malagri de d'Olot va tenir lloc una de les cinquantenes de trobades locals que es feien a tot Catalunya per dur a terme un debat i reflexió organitzativa, que comença en clau interna per actualitzar l'organització territorial de l'entitat i afrontar els propers reptes. Era un dia per escoltar la gent, tant socis com simpatitzants, i elaborar idees conjuntes. També s'exposaran altres projectes de mobilització com el Catalan Weekend, en què es convida persones d'altres països europeus a Catalunya per a conèixer el procés. La trobada arriba en un moment clau per l'entitat i pel país. Després de la gran mobilització pel 9-N amb la campanya "Ara és l'hora", l'entitat afronta uns mesos decisius fins a les eleccions del setembre. És per això que Òmnium demana als seus associats la màxima implicació per aconseguir que els comicis del 27S siguin el primer pas per a la creació d'un nou país. A Càritas acollim i acompanyem persones. Informem i assessorem en deutes relacionats amb habitatge, així com amb la llei d'estrangeria. Necessitem la teva ajuda per fer-ho possible. Fes-te'n soci. Truca al 972 27 28 40.